passa, Salvador? No sé. Tens alguna cosa aquí dintre. Has de treure-ho. Fora. Fora. Ara. Poques coses costen tan poc, perquè ser del Club Jove de Moravall no costa absolutament res! Uau! Ei, no havíem quedat aquí fa exactament una hora? I que n'estàs suant, però molt, Però no teniu calor? Per moments t'he imaginat com un pollastre a l'as donant voltes dins d'un forn. Ei, i el Joan on és? Per què m'hem anat? Sí, això va dir? Em va trucar ell i em va dir que ja n'havia entrat la vena. Ai, que ja t'està posant polven! Així has de parlar? Així com? Com si fossis un teletubi al que li acaben d'esclafar els testicles amb una sabata? Joana, Teletubi només tenia una pantalla i una antena. No, Lola, allò en el seu mono de treball, se'l treien. És clar que tenien ous, però per pixelar-los van decidir obviar-los i donar-los per sobreentesos. Imagineu-vos els teletubis amb tot allò penjant. Ah, però que tots eren mascles. Home, mascles, el que es diu mascles, hi ha algun que s'escapa una mica del concepte de mascle per antonomàsia, Bé, jo no sé vosaltres, però jo vaig tirant perquè Juclar no està aquí a la cantonada, precisament, Estic moll. Ai, pillín! Què va, Salvador? No, mireu-me, estic moll. Està plovent molt. Això significa que res de la sortida, oi? Doncs jo la necessitava. Estic estressada amb les noves maquetes i ara que no sabem què passarà amb aquest coi de garatge, crec que em mereixem una excursió. No, jo plovent no vaig enlloc, Ens hem quedat sense sortida. Que per les ganes que tenia... Encara que ens hagués anat bé per relaxar-nos i no pensar en on anirem a parar quan tot això es vengui, per exemple. Jo m'hauré de buscar un altre local per intentar trobar el meu millor perfil a la càmera. Quin creieu que és el millor? El de l'esquerra o el de la dreta? El de la dreta el tinc més elevat. Amb aquesta mirada em menjo la càmera. Si només són 4 gotes. 1, 2, 3, 4 gotes. Bé, veiem que el que és comptar encara te'n surts, Però 4 gotes, dius? El que està caient allà fora és el diluvi universal. Les inundacions de 1982 no són res comparat amb això, Mira com ha arribat aquí el professional de la sardana. Prou amb la conya, Que sé que en el fons us va agradar. El 1982, dius? Però quants anys té Joana? Vull dir, com saps el que va succeir el 1982? Que bo! Salvador, preciós. Les pintures, només per pintar, Deixa d'esnifar-les, que t'estan afectant el cervell de conillet aquest que portes avui, Existeixen llibres, ho saps? Un dia que no estiguis molt ocupat amb les teves pinturetes i manualitats, te n'ensenyo una. Acceptes? Ai, no. Que li està donant un xungo! Truqueu una ambulància! Però què fas, boja? No, la pregunta és què fas tu? Una antiga dansa per atreure la pluja. M'encanta això que has fet, així. Sí, t'ho ve jugant, a veure si en comptes d'un braç en seran dos, I tu, Iker, no creus que ja plou prou? Per això l'he cantat al revés. Potser feia l'efecte invers. Mira, sap què? Que me'n vaig a veure si encara plou. I'm sick! Sí, Lola, sí, tu ves cantant que segur que m'arregles, I puja't la caputxa!
que no hi ha paraules per descriure el que està passant allà fora. Mireu el meu cabell, tot moll. És el moment, no em moguis. Podries quedar-te una estona de peu, tal com estàs ara mateix. La inspiració m'acaba d'arribar i necessito pintar-te. Vaig a buscar el pinzell. Espavila't, Salvador. Porta una tovallola i que s'aixugui, que agafarà una hipotèrmia. No hi podem anar així. Ah, no? Jo pensava que sí. Fa 2 hores que intento dir-vos que avui no és dia per anar a la muntanya, eh? Quina pena, oi? Sí que és el dia. Doncs hi vas tu. La podem fer aquí. Ah, que ho dius seriosament? Molt bona idea. Sí, ho tenim tot. Tot el que necessitem ho tenim aquí. Ai, que cuqui tot. Només un petit detall, i ja després, si voleu, seguiu divagant en la vostra dimensió d'absurditat, eh? Ho tenim tot? Sí. Podeu dir on són les muntanyes? D'acord. Ara, després d'aquest petit apunt sense importància, ja podeu seguir, no cal que feu cas al meu comentari total. Per què, veritat? Sí, bona, molt bona. Així podré pintar paisatges, perquè em podrem portar el cavallet. He portat això. Que ens pot servir com a caçapapallones. M'encanta! Em sentiré com Red. Red? Red, el protagonista de Pokémon. Pokémon, atrapez-les tous, ensemble pour la... Hem de caçar un amorfo Menelaus. Aquell color blau, aquella elegància en volar. Aquest és el nostre objectiu. Per després, plasmar el que veuen els meus ulls en aquest llenç blanc. Sí, busquem una Menelaus d'aquestes. Tu creus que amb una Pokéball tindré suficient? Els alfortes es resisteixen. Millor utilitza una Ultra Ball. Txan! I aquí tenim les dues excursionistes muntant la tenda de campanya. Tararan. Té collons la cosa d'acampar finalment aquí, eh? I com i quan se suposa que hem arribat fins aquí? Teletransportació? I què ha dit que fossin fàcils de muntar aquestes tendes? Ui, Cuqui, no et creguis res del que anuncien a la tele, eh? Un dia em vaig comprar en un programa que té venta, Teletienda, tio, no? Doncs em vaig comprar unes pastilles que aguditzaven la veu. I crec que no m'han fet cap efecte, eh? Jo crec que sí, però inversament. Ho noto quan cantes. Noies, mireu a la càmera. Estic immortalitzant el dia de muntanya. Potser serveix en el meu futur en una carta de presentació per un càsting de reality. Demane molt aquest tipus de coses. Va, vine a ajudar, Jon. On són els altres? Ui! No se n'haurà anat a l'altre cantó de la muntanya. Oh no, espera, i si s'han enfonsat al llac? Oh no, pitjor encara, tragèdia! I si els ha atacat un os? Ho intento, eh? Però és que se'm fa difícil imaginar-me la naturalesa entre aquestes 4 parets. Joana, digues alguna cosa a la càmera. Mira, com em gravis més, et menges la càmera i un cop l'hagis defecat te la tornes a menjar i així en un bucle que no s'acabi mai. M'entens? Està nerviosa perquè no s'ha muntat la tenda de campanya. No és que no la sàpiga muntar, és que aquesta tenda l'ha fet algú amb els ulls tancats. I d'acord que sé idiomes, però és que aquestes instruccions barregen en una mateixa frase el català, el castellà, el portuguès, el francès, el xinès, el rus i l'altra llengua no l'he identificat, però per la cal·ligrafia diria que era èlfic. Calla, Joana, que crec que és així, eh? Espera, a veure, eh? Mira, munteu-la tu i el Jon, jo me'n vaig al sofà. Joana, a la muntanya no hi ha sofà. Ah, no? I això què és? Mira, jo passo, eh? Vaig a fer-me un te. O no, millor una infusió, perquè ja em poseu suficientment nerviosa vosaltres dos. Doncs ara muntem tu i jo, que al John no se li resisteix res. Ah, no? I la carpa que et vas menjar a la plaça, què? Joana! D'acord. Ja no t'ho recordo més. Ja ho faran per mi les hemeroteques. Sembla que no piquen, eh? Amb les ganes que tenia de menjar-me una bona truita de riu. Sí, ens haurem de contentar amb el tàper de truita de patates i idioma arrebossat. Sí, bé. El dinar l'ha fet la Lola? Crec que sí. Estem fotuts. Mira que he fet sortides espirituals en les que he menjat tot tipus de bitxo. Però és que jo... Has pescat algun cop? Sempre. De petita amb el meu pare. Per això la porto. La canya! Sí. Sembla que piquen! Estira, Salvador! Vinga, que és el de nit! Encara hi ha possibilitats de saltar-nos al menú de la Lola! Jo! S'ha escapat!
La Joana és complicada. Ara li comencen a agradar les meves obres d'art. Saps què? Tinc pensat fer-li una sorpresa. Que ara estàs pillat per la Joana. Sí. Ai, no ens valora, no ens convé. Mira, ella que continuï escrivint i llegint els seus llibres i que pagui la seva part del garatge. Noto que t'amaga alguna cosa, m'aporta bones vibracions, però alhora de misterioses. Jo crec que m'estima. Si no, per què seguiria amb nosaltres? Perquè sent menys imbècil estant aquí. Saps? A vegades penso que ve d'un altre planeta. Llunyà, llunyà, llunyà. Que l'han enviat a la Terra per alguna missió o per investigar a l'espècie humana. Però un dia, puf! Desapareixerà i la donarem per morta o segrestada. I en realitat haurà tornat al seu planeta, on segur que és la més pringada de tots. I per això l'han enviat a la Terra, per fer treball de camp. Sembla que tornen a picar! Vinga, aquest cop sí que sí! Va, Salvador! Uah, trencar la canya! Quina força! Que... Sí! Sents aquesta olor? És que m'encanta aquesta olor a pi, a flor... Ai, no! Veus, i que s'han espantat! S'ha espantat, puntualitzem, que no és el mateix, Ei, noisi, una pregunteta. Des de quan els porcs fan por? Què vols? No hi havia res més. Era aquesta o una màscara que tenia el Lluís de Michael Jackson. Doncs mira, potser aquesta hauria estat millor, La màscara no és d'aquell any que vam fer l'obra de teatre? Com es deia? Quants anys fa que ens coneixem? Un dia d'aquests m'hauré de replantejar seriosament què estic fent amb la meva vida. És veritat que la Lola, el Lluís i l'Innombrable van fer la banda sonora. L'Innombrable no va fer gairebé res, vale? Per això va deixar el grup i el garage. L'Innombrable ha triomfat i això us fa ràbia. Us menja per dins, I jo vaig fer els decorats. Tothom recordarà aquell musical, òbviament perquè vau incendiar la sala. I ara que parles de decorats, accepto, estem a la muntanya. Què t'has fet? No! No treguis a Justin! Com el tregui, mouro aquí mateix! Us imagineu el Serrell amb cames a la muntanya? De debò, intenteu-ho, durant 3 segons, tanqueu els ulls, Impossible, oi? Són dos conceptes totalment antagònics. A aquestes alçades encara no et saps cordar les sabates? Sempre he tingut un problema de cordills. Sempre has tingut un problema. No siguis tan dur amb mi. Va, porta aquí. Això és un somriure? Es fa així. I així. Un somriure als teus llavis? Posa sabates de velcro, que veràs abans. Sí, que no queda una mica estrany, sabates de velcro. Tu creus que la gent es fixarà en les teves sabates? Abans han de passar la mirada per les samarretes que portes. I amb això ja es quedaran impactats. És dolenta, En aquest món hi ha d'haver dolents i bons. És un constant pols. I qui sap qui guanyarà la partida? Tu? O jo? Haurem de donar-nos pressa. Aviat es farà fosc. I tenim que anar a buscar troncs per fer llenya. What? Llenya? Però si tenim un fogoner, suficient. Jo no penso anar a buscar llenya. No és feina per a mi. Però aquesta nit farà molt de fred aquí dalt. Més val que col·laborem tots, perquè això acabarem ben d'hora. Troncs grans. Jo aniré per aquí.
Jo... aniré per allà. Jo em quedaré per aquí, que hi veig bons troncs. Estàs tu que aniré a buscar llenya. Sí, home, sí. Ara mateix Amy Winehouse s'estaria retorçant de dolor. No, és més, jo crec que maleeix el dia en què va treure el single Black to Black. Back to Black. Lola, m'encanta el nou univers que has creat amb aquesta nova versió de la cançó. Creua els límits, saps? Crec que podríem fer una cosa conjunta. Una exposició de les meves obres i vosaltres, el Lluís i tu, tocant a la sala. Sí, totalment, Creu els límits entre el que es pot considerar música i el que no. Iker, passa'm el micro. It's been a long time since I came around. Been a long time, but I'm back in town. Aquí no em trepitgem, Que quedi clar qui és la cantant. Tu vols ser famós no cantant. Doncs ja està, vull ser famós. I la música què és? Una altra via per aconseguir-ho. Tu també vols ser cantant? Calleu. Ho heu sentit o no? Noto una presència. Calla, Iker, que a mi aquestes coses em fan molta por. Merda, què és allò d'allà fora? No, la pregunta és, què és la pudor d'aquí dins? Sóc jo. És que després de menjar els núvols estic una mica... Cagat, literalment, no? Sí. Hòstia, és el que ens faltava. Ai, Salvador. Sigui el que sigui el que hi ha allà fora, segur que no ens vol fer mal. Segur que només vol contactar amb nosaltres. Jopelines, i no es pot comunicar un altre dia? Dic jo que es podria posar al dia, no? WhatsApp, Facebook, Twitter... Ei, que estem en un garatge, que no passa res. Doncs surt a fora. No, jo em quedo aquí. Potser són els darrers segons de la meva vida. I per això ho estic gravant. Vull que tots els meus fans sàpiguin que allà on sigui, sempre es portaré en el cor. Aquests sorolls que portem escoltant aquests dies no són normals. Segur que aquí dintre hi ha algú que ens vol dir alguna cosa. Sí, que no teniu futur, Deu ser la dona aquella del lleixiu, no, era? Ella això ho sap, Jo no la subestimaria. Se m'estan a dormir les cames. Per què no dormim? No sé, ja fa estona que no s'escolta res. És que no hi ha res. Està tot dins del vostre cap, S'escolta alguna cosa, però poden ser perfectament els conductes, Estem en un garatge. En un garatge! I per aquí passen tot tipus de conductes. I aquest aquí tot cagat, hòstia. Això sembla quan anava a la colònies amb 7 anys. Sí! Ha arribat el moment de comunicar-nos amb ell. Jo no surto d'aquí ni de conya. Jo tampoc. Què collera és això? Jo ja no entenc res. Crec que he entrat en un estat de deliri o que estic dins una paranoia de l'Iker i ja no existeixo. Tia, o sea, que s'està apropant. I què és aquest atac de pavisme exagerat? Deu ser pels nervis, no? Està aquí. Crido, No cridis! No sé què hi ha allà fora, però si crides sabrà que estem aquí dins. Vale. Tu també estàs cagada, no? Sí! Vull dir, cagada com el Salvador, no. Però tinc una mica de por, Només una mica, No ens passem. No li diguis a ningú que tinc por. Tranquil·la, Cookie. Serà el nostre secret amiga, vale? Amigues? Sí. El dit? Els dits. I aquest dormint com un tronc. L'altre perdut pel garatge. I atenció a la dada, perdut pel garatge. I aquest gravant, hòstia. I nosaltres com dues lerdes sense moure'ns. Genial! Ha arribat el moment de posar en pràctica el que ha après. Què has après? Ara ho veuràs. Espera, Lluís! Nois, que ya estoy aquí. ¿Qué tal? Cookie. Ay, Lluís, ¿eres tú? Y yo digo, pues sí, soy yo. Ah, fíjate tú. Ens ha donat un bon ensurt. Ei, molt bé! Has dit en surt per primer cop a la teva vida. Fantàstic! Avorrida estava de sentir-te dir susto. I aquesta olor?
És d'en Salvador. Si us voleu quedar a dormir aquí, aquest el traiem al sofà, eh? No, sí, al final el que s'ha cagat dormirà millor que tots. Sabeu què? Que ni de conya. Me n'hi vaig jo al sofà. Mira. Us he dit que eren bones vibracions. Demà al matí ens posem mans a l'obra. Amb el grup? Clar! Ai, Cookie, que ja estàs aquí! Guapa. Lluís, aquestes cartes les has portat tu? Sí, estaven a fora la bústia. A mi m'ha d'arribar una carta per saber si m'han seleccionat per un anunci, De què? per promocionar el país. Publicitat d'un supermercat, d'un taller de cotxes, d'un restaurant i una carta pel Salvador. Per mi? Per Salvador i per mi no? No és just. No és normal que no m'arribi cap carta. Segurament tenen la meva adreça malament. Per tu, Salvador. Té. Ah, clar. No sé alguna cosa del garatge, perquè aquí surt el nom del propietari. A veure, porta. Espera, clar, et vam posar com a titular. Per què et vam posar com a titular? No sé, perquè ningú més volia. Nois, aneu recollint les vostres coses. Com? El que heu sentit? €300 més de lloguer, el que suposa 50 € més per persona. És a dir, que no podem pagar. Una altra opció que diu aquí és la compra del garatge. Però què està passant? El propietari, que s'ha mort, i ara ens pugen el lloguer. 3.000 € costa llogar el garatge. El que fa un total de 500 € per persona. Jo no podré pagar això fins que no comenci a sortir per la tele, eh? Doncs així ja podem anar esperant asseguts, eh? No hi ha res a fer. Sí, podem parlar amb el propietari. Mitjançant la Ouija, que està mort. Vull dir, amb el que és actual propietari, que és el seu fill, no? I què aniràs allà plorant a suplicar-li que ens regali el garatge? És una opció. Si no vols fer tu, ja ho puc fer això, eh? Però quant temps tenim per pagar el que diu la carta? 5 dies. 5 dies? Ah? Estem fotuts. Res, nois, que no hi ha res a fer. Heu vist la bossa de núvols? Tinc gana.